Bé, si repassem els indicadors d'exclusió social al País Valencià, trobem que estem molt per baix de la mitjana espanyola en els indicadors que fan referència a ocupació, consum, drets polítics, educació, habitatge, conflicte social, salut, etc. Malauradament, Xàtiva no és cap excepció al nostre país. Només a la nostra ciutat, al mes de gener, la xifra oficial d'aturats demandants de treball era de 2.467 persones, de les quals 60,5% eren dones. La situació d'emergència social requereix un pla de xoc amb mesures i accions concretes per al rescat d'aquelles persones i col·lectius que han caigut de la xarxa de protecció social. Una situació agreujada per la crisi econòmica i les mesures d'austeritat que han suposat un debilitament de l'estat de benestar. És voluntat d'aquest equip de govern dotar-se d'una eina d'ordenació i direcció estratègica de les accions i mesures d'inclusió i cohesió social que ens permeta treballar per reduir els factors de desigualtat social i vulnerabilitat, promoure l'autonomia de les persones i els col·lectius vulnerables des de l'activació inclusiva, la vida independent i promoure una cohesió social a partir de l'enfortiment dels llaços familiars i comunitaris, és a dir, el sentiment de pertinença a la col·lectivitat i al territori.